Ina Mons és una de les 100 empresàries que ja han rebut les primeres ajudes de l'Ajuntament de Maó per reactivar el sector comercial davant de la Covid. La crisi ha fet tancar un dels dos establiments que tenien en marxa a la ciutat i ara concentrarà tots els seus esforços en una sola botiga per la qual rep una única ajuda de 700 euros. L'Ajuntament, que ja tramita prop de 300 sol·licituds, intenta al manco agilitzar el pagament dels afectats. El pla de xoc que ha aprovat el municipi reserva per a aquesta finalitat una partida de fins a 300.000 euros. Volem que aquesta ajuda econòmica servesqui, no?, per compensar aquesta no baixada d'impostos que no hem pogut fer, i l'objectiu és aquest, donar una mica de liquidez i ajudar-los a passar una mica millor dins la mesura de les nostres possibilitats aquesta situació. L'Ajuntament de Maó ens ha donat una ajuda de 700 euros que es la van ingressar precisament ahir i a veure, amb què ens ajuda? És una ajuda puntual, no ajuda per gaire cosa, agraeix molt a l'Ajuntament tot que ha fet, però no arriba ni per pagar la meitat d'un mes de lloguer. O sigui, haurien de... Ja entenc que tot ha estat molt gros, però que fan falta moltes més ajudes per petit comerç.